Monstres i més monstres els que poblen l'imaginari i la tradició catalana i que fins ara eren bastant desconeguts. Recordem la setmana passada el Millet, l'anterior, el Dunyet i els que arribaran. S'han acabat els diminutius per això, eh? Ah, sí? De moment. Avui anem a una bèstia. A una bèstia Un gran. augmentatiu, per tant. No, gaire... Bé, potser sí, perquè el monstre avui es diu la pesanta. Hosti, noi. La pesanta... Sí. A veure, no seria el millor títol per fer una pel·li de terror. No. En principi, els americans ens porten avantatge en aquest tema. Pesanta. De pesanta. És una bèstia catalana que està en la categoria de bitxos mitjans / grans. Caram. Per això començo amb la descripció policial, perquè sabeu, com sempre, sapigueu a què us enfronteu. D'acord. Cos de gos pelut, a vegades pot ser de gat, però rarament. Imagineu la gent com està d'espantada per no saber si és un gos o un gat. És un gat que, en principi, no ens hauria de costar distingir-los. No, en principi no, però com que és fosc, en fi. I a més estem parlant del cos, que moltes vegades és pel cap que et guies. Sí. Que és un gat, clar, és un gos. Clar. No, el gat, el cap també, eh? El cap també seria... també, que molt... Sí. Quan dic cos, dic tot el cos. Tot dic Saps cos. que soc... Sí, menys les cames. Molt bé. Per mi el cos és de cintura cap amunt. Perfecte. Fins que acaba. Solamente lo he comido igual en Cervera. De gos. Bé, cos de gos pelut, ja tenim això. Sí. Ales de ratpenat gegant, braços d'acer, de ser, eh? No de ser. Del metall, eh? Del metall. I mans de persona. Ah, molt bé. Els peus també, eh? Peus de persona, mans de persona. No, mans de persona als peus també. És a dir, 4 mans. Oh, quina sort, no? Tenir mans als peus. Home, li va perfecte. Això va molt bé. Per jugar a tenis o per Sí, no sé. i tant, per moltes coses, per muntar un moble d'Ikea. Això és fantàstic, el que passa és que ha d'estar d'esquenes. Això sí. Com sempre, tot monstre català té un hàndicap, això ja ho sabeu, no? Sí. N'hi ha que no tenen memòria, altres no tenen feina. Portes goma a les sabates? N'hi ha que porten goma a les sabates. La pesanta té les mans foradades. Ai, vaja. Literalment. Si intenta agafar coses, li cauen, perquè té forats als palmells. És una cosa molt inquietant. És molt de iaies, això. Home, bé, depèn de quines iaies, sí, això, que li caiguin les coses. Sí que hi ha iaies que tenen la mà foradada, però és més aviat una qüestió metafòrica i per afició al bingo i al casino, no? Exacte, que escolta, que és un no parar, eh? Sí. La pesanta viu a cràters de volcans o a esglésies velles. Com ho teniu, això? Però perquè no distingeix una cosa de l'altra. A quin poble? Li és igual, a qualsevol poble de Catalunya, senyora. Vostè, quan vegi cràters de volcans, marxi. I esglésies velles també, perquè per allà hi ha la pesanta. Doncs escolta, això es resumiria i es concentraria a la Garrotxa, eh? Molts més cràters no tenim aquí, eh? Sí, no, clar. En principi hauria d'estar per allà dormint. La pesanta és la responsable dels sorolls que se senten de nit a les cases velles, eh? Quan allò sentiu grinyolar i tot, és la pesanta. Ui, que miedo! O sigui, sí, exacte, tapis bé amb la manta perquè, atenció al que fa aquesta bèstia. Surt de nit, comença a fer soroll a les cases i es posa sobre el pit de les persones que dormen. Ai, mare meva. Aleshores, la persona... Sí, ja pot cridar, ja. La persona comença a tenir malsons i s'ofega. I si no es desperta, mor. Oh, esclar. El costumari aquí fa un petit incís i ens diu que pot atacar a tothom, fins i tot a les persones que estan de pas. Una notícia molt bona. Sí, se n'alegra, senyora? Vull dir, jo passava per aquí i he rebut de la pesanta. Sí. Això feia molta por als viatgers, exacte, perquè, noi, encara que no siguis l'amo de la casa, també la pesanta pot entrar i vinga, noi. Pot volar, la pesanta, és important saber-ho, si no tindria aquelles ales de 2 metres de ratpenat, travessar parets, fer-se invisible i passar pel forat del pany. Déu-n'hi-do, És un superheroi, eh? Sí, és en ben ten. De moment sí, però què passa? Que és un monstre català i, per tant, té tants punts febles que es queda simplement en un monstre cutre. Per exemple. Ara aniríem amb els contres, amb els defectes de sèrie que porta aquest monstre català. Exacte, que farien no triar-lo en una batalla de Pokémons, eh? Per exemple, té una obsessió amb la netedat. Si l'habitació està desendreçada, no entra. És així, eh? És molt estrany que una bèstia així amb ales de ratpenat sigui endreçada. Doncs podem estar tranquils, nosaltres. Nosaltres podem estar tranquils, sí. Molt bé. I ara passo a com destruir-la, juntant aquests dèficits que té com a supermonstre. Sí. Per exemple, quan la tens a sobre el pit, tires una peça de roba de color negre per la finestra i se'n va. Ah, sí, I se'n va tot darrere. No sé si se'n va a perseguir-la perquè té com una mica d'esperit de gos i se'n va allà a perseguir esquirols. Esclar. En fi. O sigui, unes panties o uns mitjons, uns ejecutivos que sobretot de color negre, i tires per la finestra i la pesanta se'n va tot darrere. Perquè si no pot matar, eh? Sí. Recordem que és un monstre gros que se't posa sobre el pit quan estàs dormint. És una sensació que tots hem experimentat per la nit, eh? Sí, aquella sensació d'ofec. Que estàs... Sí, què dius que ha passat? Exacte. Doncs era la pesanta. Era la pesanta. Una altra manera d'evitar-la,
deixar... No, això no funciona. Això no funciona per res. En canvi, sí que funciona deixar una escombra al costat del llit. Ah, sí? Sí, perquè es veu que li fan por les escombres i es pensa que si tens una escombra al costat del llit li trencaràs pel cap o alguna cosa així. Molt bé, d'acord. L'escombra al costat del llit. Una altra. Tu et despertes i, sense perdre la compostura, li dius si vol fer una aposta. I li dius a veure si pot comptar totes les estrelles. Però està gilipollau o què? No, sembla que sigui de gilipolles aquesta solució, però és certa, perquè la pesanta, com que és una mica idiota, es posa a comptar les estrelles. Oh, carai. I aleshores aprofites per rebentar-li el cap amb l'escombra que tens al costat del llit. Veto aquí. Ara ja sabem per què hi feia aquesta escombra. Clar. I les pessantes ja s'ho saben i quan veuen una escombra diu, calla, que aquest em farà comptar estrelles. Exacte. Un altre mètode encara més divertit i que van adoptar després la gent de Romania, després de saber el que feien els catalans. És trobar-se la pesanta a l'habitació que ve a matar-te, Sí? li dones un plat d'arròs i li dius que compti els grans. Ai, carai. Com que té les mans foradades, es torna boja. Cada gra que agafa, li torna a caure dintre, el torna a agafar, el torna a ficar dintre i no, estàs tot el nit rient, Si t'ho fessin a tu no riuries. No, segurament No, però estem m'hi parlant... voldria trobar a la pell d'una pesanta. No, estem parlant de fer-li mal a un monstre horrorós i que segurament ens ha atacat a tots i que hem sobreviscut, doncs, miraculosament. Ja sabeu, una escombra o un plat d'arròs al costat del llit.